Hola, bona tarda o bona nit, no sé a quina hora passeu allà. Soc l'Albert Soler, suposo que uns em coneixeu, de Montesquiu, tinc 25 anys, actualment estic vivint a Brisbane, Austràlia. Primer de tot, agrair al Servei de Joventut del Bisaure per pensar en mi i també per aquesta gran iniciativa que fan de gent que ha estat a l'estranger o que actualment estem vivint a l'estranger. Bé, intentaré explicar una mica el que estic vivint aquí. Primer de tot, els motius pels quals vaig venir. Hi ha dos de molt grans. Un és a nivell personal i l'altre és a nivell professional, diguem-ho així. Primer de tot, a nivell personal, jo em trobava en una situació que era molt còmoda, som gent de pobles petits, que normalment anem a estudiar a Barcelona o Vic, però tot és pròxim, cada setmana veus la família, veus els amics, sempre estàs amb els mateixos, i jo vaig arribar a un moment que em donava la sensació que no tenia res més, que sempre el mateix, que no tenia nous reptes, com una rutina que em feia com no disfrutar del dia a dia. I què vaig fer? Dic, has de fer alguna cosa gran. I dic, doncs, t'aniràs a l'estranger. Des de petit sempre m'havia agradat Austràlia, suposo pel que es viu a les pel·lícules, a la tele, molt sol, grans paisatges, animals raros. I vaig pensar, dic, doncs ja que ho fas a lo grande, i te'n vas on has desitjat anar tota la vida. I per això va ser el destí, vaig triar Austràlia més que res per això. A més, hi ha unes condicions de vida molt altes que m'hi permetien ser una mica més fàcil respecte a altres llocs que podria haver triat. I per tant aquest va ser un motiu de dir, va, faig el pas, necessito fer un canvi i me'n vinc aquí, a viure una experiència. El segon motiu és a nivell professional, ja que l'anglès és molt important en les nostres vides diàries, si volem tenir feina, i més ara amb la crisi que estem vivint a Espanya, que hem d'anar a buscar coses a l'estranger. El meu anglès era molt dolent, ara no és molt bo, però veig la diferència d'arribar aquí a com estic ara, i puc parlar amb la gent, em puc comunicar, puc demanar, i estic molt content d'això, d'haver fet aquest pas. Penseu que molta gent estudia a les acadèmies, estudia a la universitat, estudia al col·le, i portem molts anys estudiant anglès i al final no l'acabem aprenent, perquè què passa? Que sempre estem parlant el català o el castellà. Per tant, ja des d'aquí us animo a que feu aquest pas, més que res per perfeccionar l'anglès, o per aprendre'l, o pel que sigui. Jo no en sabia, els primers dies no em comunicava, i porto 6 mesos, i de moment no estic malament. Per tant, us animo des d'aquí. Què més? Sí, a Austràlia us explico una mica com funciona. Al ser espanyols tenim una visa que es diu visa d'estudiant. Què ens permet? Has d'anar a l'escola i complir més d'un 80% d'assistència. Però, què et permet? Treballar 20 hores. El bo d'aquí a Austràlia és que les hores estan molt ben pagades, els sous són molt alts, i tu, fent una feina que està mal vista, podríem dir, o de neteja oficines, paleta, neteja el que sigui, o neteja plats, et paguen bé, que et permet que treballant 20 hores puguis anar tirant i puguis anar vivint. Per fer calés és una mica difícil perquè després t'haurien de pagar en negre. Jo actualment estic en una feina que em paguen amb seguretat social, que he de pagar les taxes, i l'altre en negre. Això em permet estalviar, i tinc una situació bastant còmoda aquí a Austràlia, ja que em puc pagar la renta de la casa, que són molt cares, em puc permetre el menjar, em puc permetre qualsevol cosa, i a més puc estalviar diners. I no gaire res més. Finalment només voldria dir una cosa. Si hi ha joves que m'escolteu aquí, joves del Bisaure o d'on sigueu, us animo 100% a fer aquesta experiència. És molt gran, coneixeu molta gent, les passeu molt putes, però això segurament que us va de puta mare, com em dirà a mi, quan torni o quan no torni o quan tingui uns altres problemes. Aquí les veus de dos colors, estàs lluny de la família, estàs lluny dels amics, de la vida normal, de la vida estable, segura que tens, i aquí veus moltes coses diferents, penses moltes coses, i se't fa tot molt gran. Però tot això arriba un moment que ho superes i que ho aprens. Per tant, és un aprenentatge personal immens. I també, si hi ha mares, pares o que esteu escoltant aquí aquesta xerrada, espero que apoyeu al màxim els vostres fills, tinguin 17,
25, o si hi ha algun cafre que en tingui 35 i vulgui marxar a l'estranger, que l'apoyeu també, vale? Com va fer, per exemple, la meva mare, que quan torni estic molt orgullós de que em va apoyar, vale? I li agrairé tota la vida del suport que em va donar, i penseu que és una oportunitat a la vida, s'han d'aprofitar, i l'únic que pot passar és que el vostre fill torni a casa, vale? Per lo de més, tot serà bo, i jo crec que si penseu això, una mare o un pare sempre vol el millor pel vostre fill. Doncs per tant, si teniu l'experiència o el vostre fill us comenta qualsevol cosa, jo us animo, suposo que tots els meus companys que han estat a l'estranger diran el mateix, i res més, Bisaure, gent que escolta aquesta xerrada, que espero que hi hagi bastanta gent interessada, un petó des d'Austràlia i ens veiem aviat. Ale! Adéu!